Necessites terres i no en trobes. Tens terres i no les pots conrear. Al Banc de Terres facilitem el contacte entre l'oferta i la demanda. Si tens terres, quins beneficis obtindràs? Més rendiment econòmic. Augment del valor agronòmic. Terres ben cuidades. Així redueixes el risc d'incendis forestals i evites les plagues i els abocaments. La teva implicació és clau per a un territori viu i productiu. Per a fer-ho possible, necessitem pageses i pagesos que treballin la terra. Si busques terres, t'ajudem a trobar-ne. Podràs treballar tranquil·lament en el teu projecte. El Banc de Terres t'ofereix, sense cap cost per a tu, contacte entre les dues parts, acompanyament tècnic, assessorament jurídic, formalització de contracte. A escala social, què en traiem? Reduir el risc d'incendis forestals, preservar el paisatge, revitalitzar el món rural, apostar pels productes de proximitat per a combatre el canvi climàtic.